Imagines quantes dades diferents i en quins formats manegaràs mentre estiguis fent la tesi doctoral? Com t'organitzaràs? Com gestionaràs les còpies de seguretat? Siguis de l'àmbit que siguis, durant la tesi llegiràs molt. Passaràs moltes hores al laboratori o fent treball de camp, però també moltes hores analitzant dades. La gestió de les dades en una recerca com una tesi doctoral pot arribar a ser un veritable malson. És per això que et recomanem que facis el teu Pla de Gestió de Dades, o PGD, en anglès Data Management Plan, o DMP. Què és un DMP? És un document que descriu com gestionaràs i organitzaràs les dades del teu projecte de recerca. Generalment conté una descripció general, tipus i quantitat de dades, programari utilitzat, etc. Informació sobre l'emmagatzematge i preservació. Detalls de l'organització i documentació de les dades. Plans d'intercanvi, propietat i reutilització de les dades. Els PGD poden tenir diferents formats, però tots tenen el mateix objectiu: ajudar a organitzar-te a partir de preguntes específiques sobre la recopilació i anàlisi de les teves dades. Per a què serveix un DMP? T'ajudarà a organitzar-te i ser més eficient. T'estalviaràs temps. També podràs compartir fàcilment les teves dades, ja sigui amb els directors de la tesi o amb col·laboradors. A més, elaborar un DMP forma part de la teva formació, ja que és un recurs metodològic i ser transparent en com es creen i es comparteixen les dades és un dels aspectes importants pel que fa a la integritat de la recerca. I sobretot, tindràs menys problemes amb les teves dades, t'asseguraràs de no perdre-les i podràs sistematitzar la recollida de dades. Com el faig? La teva universitat t'ofereix un recurs en línia, Eina DMP, Pla de Gestió de Dades de Recerca. És una eina gratuïta. I també pots contactar amb la teva biblioteca o oficina de recerca per rebre suport individual si tens qualsevol dubte o et falta informació. I recorda, el que és més important, més que el format o les eines, és la planificació de com treballaràs amb les dades de la teva tesi doctoral.